arribat a les 12enes jornades de les lletres ebrenques amb la mateixa il·lusió, jo diria que més que quan vam començar. Un dels motius del per què està tenint èxit és per la passió que posem tots els que cada any fem possible aquesta trobada, aquesta festa literària. Unes jornades organitzades des del sentiment, una cita anual de gent creativa on a través de la seva poesia, prosa, il·lustracions, fotografia, expressen molt del seu interior. I més que mai, com en tot procés de grans canvis de presa de consciència, com la que estem vivint, ve acompanyat d'una gran efervescència creativa. En unes jornades que en Joana vam creure convenient dedicar a la il·lustració, que sí que sabem que potser era una de les vessants que encara crec que no havíem tocat a les jornades. Més, jo agraïm moltíssim tota la tasca que es fa des de la Biblioteca Comarcal, sobretot a Joana, que és la que ha estat encapçalant des del principi, però també Carlos, que també està sempre pendent de que tot estigui correcte, els micros, les cadires, les taules que estan preparades baix, i que són dos de les ànimes que des del principi han estat duent a terme aquestes enguany 12enes jornades. I agrair també especialment, com fem cada any, a Joana, que nosaltres l'hem nomenat presidenta de les lletres ebrenques, i a la regidora per haver continuat una tasca que fa molts anys que s'està tirant endavant i que nosaltres d'aquí som simplement uns humils hereus d'un llegat que tenim l'obligació i la responsabilitat de continuar treballant perquè es mantinguen i en el marge que tinguéssim poder fer créixer, perquè en definitiva les lletres ebrenques el que fan és ajudar-nos a fer créixer algo que existeix, que durant molts anys ha estat latent. Les Terres de l'Ebre tenim un patrimoni material molt potent, però també tenim un patrimoni immaterial molt potent, i una part d'aquest patrimoni immaterial precisament són les lletres, no? I amb les lletres ebrenques han ajudat, crec jo, a canalitzar i a fer sortir tot aquest patrimoni, i que és un patrimoni que a més va molt lligat al patrimoni material, perquè al final els autors i tot allò que s'escriu en clau ebrenca no deixa de tenir això, clau ebrenca, no? I ens ajuda també a ficar de relleu les nostres singularitats, les nostres tradicions, la nostra cultura, i ens ajuda també a traslladar com som a la resta del país, perquè la sort que tenim com a país és que no som singulars, o sigui, som plurals, no? I és un país conformat per diferents cultures, i les Terres de l'Ebre tenim la nostra cultura pròpia, en una llengua molt pròpia també, en unes paraules molt pròpies i en una manera també d'explicar-ho molt pròpia, i per tant les lletres ebrenques ens han ajudat també a anar aflorant això, i per tant és una tasca que és important des de l'àmbit també de la recerca i del reconeixement cap al territori, i fer-ho també en una clau de país, evidentment sempre convidant gent de fora. En aquests moments Joana parlava de canvis, estem passant moments que jo crec que no tenim per què no dir-ho, està passant, tothom sabem que està passant. El primer que s'ataca, jo dic, pel fet de la importància que té treballar per la cultura i treballar per la paraula escrita, perquè el primer que s'acaba atacant, i podem veure mitjans de comunicació en aquests moments que estan sent cridats a declarar, com diaris, i si mirem històricament allò que s'ha atacat en les etapes més fosques de la història sempre han sigut els llibres, és a dir, quan una societat ha volgut apagar les revoltes, la necessitat de canvis i les revolucions, sempre el primer que s'ha anat és a cremar llibres i acabar en la paraula escrita. Per tant, jo crec que en aquests moments més que mai les lletres ebrenques prenen una importància rellevant i especial de reivindicació cap a la voluntat de que això no passi, cap a la voluntat de que realment aflorigue tot, i aflorigue la voluntat de la gent, i aflorigue, ens agrada o no ens agrada, i això el que hem de fer és preservar-ho, i crec que les lletres ebrenques també són un espai per anar això dins de l'àmbit del país i d'este model de país que d'alguna manera ens agradaria a tots acabar tenint. Per part meva, res més, us agraeixo a tots la participació que feu, perquè com sempre diem, al final, des de la biblioteca, Joana, nosaltres, l'Ajuntament, tots, el Departament de Cultura, ens podem esforçar molt en fer actes i en treballar perquè les lletres ebrenques tinguin un gran contingut, però si no veniu, aquells que vos interesseu, per molt que ens esforcéssim, no té sentit, i per tant sou vosaltres, en definitiva,
qui li doneu contingut a qualsevol acte que fem. I veure tanta gent aquí en un tema que és sobretot de l'àmbit cultural, reforça la voluntat, en aquest cas de l'Ajuntament d'Amposta, de continuar treballant per la cultura del territori i per la cultura del país. Moltíssimes gràcies. El que primer s'ataca en una societat és la llibertat d'expressió i és la paraula, és el fet que les persones se puguin manifestar i puguin dir el que són i el que volen ser. I també una mica en la línia del que apuntava, no sé si heu tingut mai l'oportunitat de visitar Berlín. A la plaça que hi ha davant de la Biblioteca Nacional hi ha un monument que no es veu. No es veu si no t'hi apropes i no t'hi poses pràcticament damunt. En aquella plaça les joventuts nazis van saquejar i van cremar molts dels llibres de la Biblioteca Nacional de Berlín. I aquest monument és subterrani, però a través d'uns vidres se pot veure el que és les lleixes, les prestatgeries d'una biblioteca de color blanc però buida, sense els llibres. I hi ha una inscripció allí en una placa que diu en alemany que allò va ser només el començament, que allí on primer van començar cremant els llibres van acabar cremant les persones. Aquestes jornades i moltes altres jornades literàries que no per casualitat s'organitzen en una biblioteca, perquè les biblioteques han acabat sent els centres culturals dels nostres pobles, ciutats, uns punts de referència importantíssims dins del nostre país, el que pretenen és, evidentment, posar en relleu, posar de manifest la vitalitat dels escriptors, en aquest cas ebrencs, proposar aquell pensament profund, perquè cada vegada més, jo crec que ho comencem a notar, estem vivint un canvi de societat, aquella societat estrictament consumista, no dic jo que el consumisme no sigui bo, però que es va transformant cada vegada més en una societat del pensament i de les idees i de la reflexió. I jo crec que cada vegada més hi anirem per aquesta via.